El govern ha aprovat el nou pla d'emergència exterior del sector químic de Tarragona. Aquest fet representa la recuperació del pla Secta, una petició dels diferents representants del Camp de Tarragona arran de l'accident químic d'Iqoxe el passat gener. Al pla s'estableixen les accions que cal desenvolupar per evitar l'afectació a la població en cas d'incident o accident en els establiments industrials que manipulen substàncies perilloses.